Benvingudes, benvinguts a l'entrevista de Mataró Ràdio. Avui és dilluns, ja saben que els dilluns parlem amb els representants dels partits de l'Ajuntament de Mataró, tant del govern com de l'oposició. Avui toca el torn d'Esquerra Republicana de Catalunya i ens acompanya el seu cap de grup, el senyor Pim Camprubí. Molt bon dia, senyor Camprubí. Molt bon dia, senyor Andreu. Escolti'm, una altra vegada Mataró ha demostrat una gran solidaritat. Jo no sé si és un fenomen només local o també es produeix en altres llocs, però ahir pràcticament 5.000 o més de 5.000 persones van caminar per donar suport a les dones que pateixen càncer de mama, la caminada contra el càncer de mama que organitza cada any l'associació Maresme Oncològic. Més de 5.000 persones, està aviat dit, i fa res, 15 dies, gairebé 5.000 també, caminaven per l'Alzheimer. La setmana que ve, o aquest diumenge, hi haurà la caminada de la GIM. És un no parar. Sí, a més és una cosa bastant particular de Mataró. És difícil trobar altres municipis que hi hagi aquest nivell de solidaritat o de demostració de solidaritat com són les caminades que van començar ja fa uns quants anys i s'han anat succeint per diferents temes i la ciutadania no fluixa. Té ganes de caminar, té ganes de ser solidari amb els diferents problemàtiques i ajudar a resoldre amb contribució econòmica, a part de caminar, sinó també és important la contribució econòmica que això genera per investigació o per ajudar a resoldre aquestes situacions. Sí, és envejable, suposo que molts municipis s'estan emmirallant en Mataró de com organitzem o com organitzen aquestes associacions, aquestes caminades. Sí. De fet, aquest cap de setmana, com molts altres, Mataró ha estat un no parar de moltes coses que hi passen, de moltes entitats que organitzen coses. El dissabte hi havia el Mataró que organitza tot això del fashion, organitza el NEM, el negoci empresa Mataró, amb moltes activitats al carrer. Vam donar-ho també amb un programa especial per TV Mataró. Aquest cap de setmana hi ha hagut molts actes, també molts actuacions, representacions teatrals d'aquest festival dos terços que té lloc en espais agraris de la ciutat i moltes altres coses. És a dir, que hi ha molta riquesa, diversitat i riquesa a la ciutat. Començant per aquest comentari final que fas, que és les representacions teatrals, musicals, de dansa, culturals, en definitiva, que es fa a la zona agrícola de la ciutat. També és una cosa molt, molt particular i denota el compromís que hi ha en aquella part de la ciutat també per formar-ne part, no? Aquella ciutat dels terços, no? Que deien els terços agrícola, un terç urbà i un terç forestal. Doncs, bueno, el terç, en aquest cas agrícola, aposta també, i la ciutat, perdó, i la ciutat també per ensenyar aquella part de la ciutat, a més des d'un punt de vista cultural, no? Compartir allò i que la gent ho conegui. Quan passejo per allà, jo sóc usuari de la bicicleta i vaig sovint per les Sixènies i per altres parts del municipi i és francament maco i val la pena gaudir-ne. De fet, els pagesos de les Sixènies van arribar a queixar-se, sobretot durant la pandèmia, quan es va donar permís per sortir a passejar, que no es podia sortir del municipi, tothom anava per les Sixènies, és veritat, pels camins de les Sixènies, no només pel camí principal, sinó per altres. I molts pagesos deien, escolti, és que no podem treballar perquè no ens podem moure els tractors, la gent ens diu que fem per allà anant amb tractor, coi, estem treballant, no? Bé, home, també s'ha de respectar la manera de treballar i l'espai de treball de la gent que ja hi és, no? Hi ha camins particulars i camins d'ús públic, doncs els usuaris, els que anem a caminar, els que anem en bicicleta, hem d'anar a aquells espais que són d'ús públic, no pas entrar, que hi ha gent que ho fa gairebé fins a la porta de la casa dels pagesos. Bé, això tampoc és desitjable, hem d'anar per allà on es pot. Ni per corriols, en bicicleta, que no es pot, sinó que s'ha d'anar per camins. Per camins, Molt bé. Ho diu per experiència, Sap, ja entens sobre el tema. Sí, no, esclar, per corriols no, perquè vas obrint noves vies, fas malbé la vegetació, després del darrere teu hi van altres, cada vegada són més amples, produeix una erosió. Bé, s'ha d'anar per allà on es pot. Molt bé, escolti'm, parlem de política, però abans també moltes altres coses que han passat. Aquest divendres es van inaugurar les exposicions del 175è aniversari del ferrocarril. Aquest cap de setmana, el dissabte, és 28, el dia en què es va posar en marxa el ferrocarril fa 175 anys. Hi haurà molts actes també, que els donarem també en directe per TV Mataró. Estem immersos en aquestes celebracions. Home, allò va ser la posada en marxa del tren de Barcelona a Mataró, amb totes les parades que hi havia pels diferents pobles del Maresme. Va ser una fita que va posar a Mataró, que ja era una ciutat en desenvolupament, va posar-la a primera divisió, podríem dir.
i si efectivament hi ha molts actes. Es va inaugurar l'altre dia una exposició preciosa, recomano a tothom que hi vagi, em sembla que hi és fins al mes de maig, si no recordo malament, i val la pena veure des de fotografies, bitllets antics, pòsters, els cartells de les estacions, una reproducció d'un tren petit de mida, que és el que utilitzaven els comercials per anar a vendre trens, ens van explicar això, que funciona, una maqueta molt, molt bonica. Bé, val la pena anar a aquest acte, a aquesta exposició, i a tots els actes que s'han de fer amb la celebració d'aquest aniversari. Sí. Per això no ens ha de fer oblidar que constantment reivindiquem que aquesta línia, que es va inaugurar fa 175 anys, la primera de l'Estat, una de les que té més viatgers, també més usuaris, i per tant de les més rendibles que té Renfe, té moltes mancances. Moltíssimes mancances. La gent que agafa aquesta línia, tant per anar cap a Barcelona com per anar cap a Girona, en moltes ocasions és una loteria. Una filla meva que l'agafa sovint per anar a Girona, tot sovint arriba tard al seu destí perquè es queda aturada, després agafa un autobús, un transport inesperat. Bé, cal molta inversió, cal un compromís veritable de l'administració, que sigui, en aquest cas, encara és de l'Estat perquè la línia funcioni. Esperem que sigui traspassada a la Generalitat en breus i puguem intervenir des del territori, des de l'Ajuntament. Hem intentat en diferents ocasions demanar el traspàs d'aquesta línia a la Generalitat. No ens n'hem sortit perquè hi ha hagut partits que han votat en contra, però seguirem insistint. Escolta, anem a parlar, una mica ja parlàvem de política ara, però anem a parlar de la política, diguéssim, el que ha estat la notícia de portada d'aquests últims dies a Mataró, políticament parlant, que és aquests pactes que han signat, per una banda, Junts per Mataró, el senyor Canela, amb el Partit dels Socialistes i amb En Comú Podem Mataró, amb encaixada de mans entre tots tres, per donar estabilitat al govern, com a mínim pel que fa a les ordenances fiscals. I al cap d'un parell o tres de dies coneixíem un altre pacte, aquest del Partit Popular, però només signat entre el senyor Escribano i el senyor David Boté, per tant, sense l'aprovació, per entendre'ns, o el recolzament d'en Comú Podem, el senyor Sergi Morales. Pactes anunciats, per cert, en aquest programa, amb les entrevistes que fem cada dilluns, abans que es produïssin, ja es van comentar en aquest espai. Com valoren des d'Esquerra aquests pactes i com els hem d'interpretar? I com hem de valorar també el fet de que En Comú Podem Mataró no hagi signat el pacte entre els socialistes i el Partit Popular? Bé, en principi nosaltres veiem que el Partit Socialista i les forces que han signat aquests pactes han participat en una espècie de subhasta, en la qual cosa denota que negociaven coses més enllà de les pròpies ordenances. És a dir, vostè diu que han pactat en principi les ordenances, però aquest pacte inclou coses que tindran repercussió pressupostària. Aleshores seria absurd que aquestes mateixes forces votessin en contra dels pressupostos quan allò que han demanat tindrà una translació pressupostària. Bé, segurament ho veurem d'aquí no gaire. Referent al pacte que diu vostè que va signar el Partit Popular, o si més no es van encaixar la mà, crec que amb signatura també, amb l'alcalde, compromet el govern sencer. En Comú Podem, bé, no vol sortir a la fotografia, però sense cap dubte que val aquest pacte, perquè si no l'avalés hauria de dimitir immediatament, haurien de deixar el seu càrrec. Aquesta és la valoració que fem, és a dir, és pactar però no voler sortir a la foto. Referent al pacte amb Junts... Perdoni, el senyor Morales deia que aquest pacte reforça el govern d'esquerres. Bé, s'ha de ser imaginatiu per fer aquestes declaracions, que un pacte amb el Partit Popular reforci un govern d'esquerres o deixa en mala posició el Partit Popular o en mala posició el govern veritable que voldríem que fos d'esquerres i que no sé si ho està deixant de ser, perquè després de pactar amb Junts i pactar amb el Partit Popular, si més no el missatge que s'envia a la ciutadania és que està canviant d'una orientació d'esquerres i que l'hauria pogut tenir a una orientació de dretes. Senyor Camprubí, i Esquerra? Quin paper hi ha jugat amb això? Vostès han presentat alguna proposta per donar estabilitat al govern? O el govern els ha plantejat la possibilitat? Nosaltres hem estat parlant amb el govern des del principi, que es van presentar les ordenances fiscals, i li hem fet saber al govern quines eren les nostres visions, tota la nostra visió al respecte de les ordenances i també dels pressupostos. Li hem fet saber quina era la nostra proposta, no ha estat recollida i el govern ha preferit pactar amb altres grups, lícitament, però entrant en una mena de subhasta
que va més enllà del que nosaltres volíem. Quina era la seva proposta? La nostra proposta era moderar la pujada d'impostos aquest any. Nosaltres estem a favor de que la ciutadania pagui impostos. S'han de mantenir els serveis i per això calen impostos. L'IBI, molts. I també calen diners que vinguin del govern central. La nostra proposta, en primer lloc, era moderar els impostos i no jugar allò que fa el Partit Socialista, que és pujar molt els impostos a la primera part de la legislatura i congelar-los al final. Això ho ha fet com a mínim a les 2 darreres legislatures. Després de congelar els impostos 2 anys, els 2 anys anteriors, aquest any pujant els impostos un 7%, amb l'aval de Junts i del Partit Popular. Nosaltres això no volíem jugar, volíem una pujada d'impostos moderada, potser vinculada a l'IPC, i establir aquesta norma amb petits marges, amunt o avall, perquè el govern pogués tenir maniobra a partir de les despeses que pugui tenir o de les variacions del pressupost. Però bé, ell ha preferit, el Partit Socialista i en Comú Podem han preferit acceptar algunes condicions que a nosaltres no ens semblen acceptables, de Junts i del Partit Popular. Condicions, com per exemple Junts planteja revisar el 30% d'habitatge de protecció oficial en el cas de Mataró, estudiar una possible estació d'autobusos, crear la figura del gerent de seguretat, renovar el tema de llicències d'obres i també estudiar què cal fer amb els entorns de la plaça Gran i Can Cruzate. El Partit Popular demana poder fer un espai d'homenatge a les víctimes d'ETA, també l'oficina antiocupes o antiocupació. Quines d'aquestes coses no hi estan d'acord? Vostès, A veure, referent a les víctimes d'ETA, naturalment mereixen tots els homenatges. A la ciutat ja existeix que és la plaça davant del jutjat, que és Tomàs i Valiente, que honora una de les víctimes cruelment assassinat d'ETA. Bé, si en allà es fa un memorial, doncs no hi tenim naturalment cap inconvenient. Referent a l'oficina antiocupes, és posar l'accent a l'ocupació i no posar l'accent a la manca de vivenda. Potser cal reforçar més la visió de que calen vivendes assequibles a la ciutat i no pas a les ocupacions que ja existeixen, alguna oficina o algunes eines municipals per lluitar contra l'ocupació. Bé, referent a les de Junts, una estació d'autobusos ja està inclosa en el pacte de mobilitat. Bé, és un pacte que diuen que han arribat, però tan sols s'ha de complir el pacte de mobilitat. Aquí el problemàtic és que han tornat a posar en dubte el 30% d'habitatge de protecció oficial. Aquest pacte és cert que no recull que s'anul·larà aquesta obligació per part dels promotors, però sí que envia un missatge en sentit contrari del que s'ha d'enviar. És a dir, diu que d'aquí un any podran revisar aquesta mesura. Bé, tot està en una revisió contínua i l'Ajuntament té l'obligació de fer-ho. Però es torna a posar l'accent es torna a enviar un missatge que no és el que cal. Cal posar l'accent amb la manca de vivenda i no amb la revisió del 30% d'habitatge de protecció oficial. Aquesta mesura nosaltres no l'haguéssim presa i és incompatible amb allò que volem des d'Esquerra, que és posar al centre les necessitats de la ciutadania i una necessitat principal en aquest moment és la manca d'habitatge. Després de les ordenances fiscals vindrà el tema del pressupost municipal. Vostès, amb tot això, encara hi ha possibilitat de que arriben a algun tipus de pacte amb el govern? Per descomptat, nosaltres enfocàvem la negociació de les ordenances i pressupost d'una manera conjunta. No ha estat possible les ordenances, buscarem en el pressupost si ens hi podem posar d'acord. Per descomptat, nosaltres farem aportacions amb habitatge, també amb algunes infraestructures culturals i esportives. Si el govern ho recull, doncs endavant, però tindrà poca motivació perquè, de fet, ha arribat un pacte ja amb Junts i amb el Partit Popular que compromet també el pressupost, indubtablement, tot i que diguin que és tan sols d'ordenances, això no és així. Aleshores, el govern tindrà poca motivació per acceptar més condicionants o aportacions d'un grup que ja els hi ha votat en contra les ordenances. Però la nostra motivació és positiva, treballar per la ciutadania i col·laborarem naturalment amb totes les forces polítiques, també amb el govern, per millorar la ciutat. Per tant, no és descartable una nova fotografia d'encaixada de mans o signatures, en aquest cas amb vostès com a protagonistes amb el govern municipal. Home, res és descartable, però ja li dic que poca motivació tindrà el govern quan ha pactat ja
també els pressupostos amb el Partit Popular i amb Junts per Mataró. Anem a parlar d'altres coses, perquè no tot només són els pactes o les ordenances, que Déu-n'hi-do, I fa uns dies en aquest espai entrevistàvem el senyor Agapit Borràs i la senyora Maria Major perquè s'acaba de crear una associació per preservar el patrimoni a Mataró i al Maresme. I una de les primeres accions, i ho van explicar aquí, ha estat presentar, tot i que a títol personal per part del senyor Agapit Borràs, perquè l'associació que era formalitzada del tot no ho estava, una demanda davant Fiscalia per al tema del possible trasllat de les restes arqueològiques visigòtiques de Cala Madrona. Segons es van explicar, la Fiscalia ha admès a tràmit la denúncia, la demanda. Per tant, de nou tenim un problema amb el patrimoni a la nostra ciutat. No fa gaire teníem també el de... Després en parlarem, de Menéndez y Pelayo. Bé, com diu vostè, ja tenim experiència a la ciutat d'inversions que s'han de fer. Temps enrere era el Corte Inglés, ara és el Parc d'Economia Circular, on hi ha en aquest cas, uns vestigis, unes tombes visigòtiques que el govern coneixia, la ciutat coneixia que eren allà, i sembla que el procediment administratiu, pel que diu la denúncia que s'ha presentat a Fiscalia o la demanda que s'ha presentat, no ha seguit tots els passos que havia de fer-ho. Bé, veurem quin recorregut judicial té això. Pensem que potser caldria fer compatibles les dues activitats. L'activitat de poder veure les restes aquestes visigòtiques, aquests vestigis, i també una activitat, en aquest cas industrial, de recuperació de brossa, de recuperació d'electrodomèstics, de mobles, com es vol fer allà. Pensem que seria ideal combinar les dues coses i hi ha tants exemples d'infraestructures que combinen les dues activitats, la de poder veure aquestes restes, unes restes de les que siguin, amb una activitat industrial. Però això és el que diu també l'Ajuntament, no? I el Consorci del tractament de la brossa, que això et podrà preservar, però uns 200 metres més enllà. Traslladem les restes, construïm el Parc de l'Economia Circular en aquell sector i així tenim les dues coses obertes, no? El parc i les restes. De moment hi ha unes restes que són les de la fàbrica que hi havia al solar de Can Fàbregas i de Caral des de fa 20 anys que no s'han tornat a muntar. És a dir, l'experiència que tenim a Mataró ens indica que un cop desmuntades aquelles restes difícilment es tornaran a muntar. I de tota manera també és possible que en aquell espai es puguin veure les restes visigòtiques i també hi hagi el Parc d'Economia Circular. Fins i tot potencia les dues activitats. Hi ha moltes infraestructures, moltes escoles, pel Vallès n'hi ha alguna, també per Barcelona, hi ha edificis moderns que han conservat restes romanes, sobretot, o fins i tot més antigues. Per què no podem fer-ho a Mataró? Per què no podem aprofitar i entrar en aquesta sinergia que uneix l'antic amb el modern? Gent que vagi al Parc d'Economia Circular pugui veure les restes visigòtiques i gent que vulgui anar a veure les restes visigòtiques, que vindran de tot arreu, puguin veure un projecte tan enriquidor i que donarà tants llocs de feina com és el Parc d'Economia Circular. Jo crec que hem de treballar en aquesta direcció, aprofitar-ho tot i no desmuntar una cosa que veurem si es tornarà a muntar. Hi ha un altre solar que també provoca polèmica i és el de Can Fogueroles, un solar, que és un solar, però hi ha una edificació, un antic concessionari de vehicles que hi tenen lloc moltes activitats de caire cultural, moltíssima activitat cultural, però que ara la propietat ho vol posar a la venda i, per tant, s'ha acabat el termini també perquè les persones que ja estan fent totes aquestes activitats doncs, deixin de fer-ho allà i marxin. L'Ajuntament sembla que ha fet alguna proposta perquè Can Fogueroles les activitats es poguessin traslladar a Can Marfà. Des de Can Fogueroles diuen que no seria l'espai ideal i es mantenen en preservar l'activitat a Can Fogueroles. I es demana que sigui el propi Ajuntament qui adquireixi el solar i el cedeixi en ús, diguéssim, a totes les activitats. No sé quin plantejament hi veuen vostès per tal de trobar un desllorigador a aquesta situació. Bé, en primer lloc hem d'identificar bé què és Can Fogueroles. Can Fogueroles és un espai singular que dona cabuda a multitud d'activitats culturals, però també hi ha una zona de coworking
una zona de circ, un projecte de circ que es diu Cronopis, que és també un projecte singular a nivell, si més no, català i també a nivell de tot l'Estat. I aquest projecte singular creiem que val la pena preservar-lo i valorar-lo, posar-lo en valor. Aleshores, aquell solar va entrar en subhasta fa uns anys enrere per prop al voltant de 15 milions d'euros o 14 milions d'euros. Ningú el va comprar, va passar a propietat de la Sareb, que ara és una entitat pública, majoritàriament de capital públic. Ara s'ha posat a la venda per 2,5 milions, si no recordo malament la quantitat, però per quan el podria comprar l'Ajuntament? O per quan podria comprar-lo la gent mateixa que estan allà si l'Ajuntament intervingués i parlés amb la Sareb? Això si la Sareb no decideix cedir el solar a l'Ajuntament, perquè la Sareb ha cedit molts solars, moltes finques, molts pisos a diferents municipis o que han fet una compra agregada de moltes propietats a un preu molt més econòmic. Aquell solar, m'allargo una mica perquè és un problema complex. No, faci. Aquell solar permet una edificabilitat alta, amb la qual cosa allà es podrien fer vivendes, podríem dir, per atendre a moltes persones a Mataró que tenen dificultats d'habitatge. Aleshores, és un projecte que podria ser, podríem dir, amb moltes facetes diferents. Es podria salvar el projecte de Can Fogueroles, es podria fer també habitatge en règim de cooperativa, habitatge per gent gran, habitatge per gent jove, perquè al final aquell solar potser l'Ajuntament el podria comprar per poc més d'1 milió d'euros, si fa una oferta a la Sareb. Si parlen des de l'Ajuntament amb els responsables del Ministeri, parla amb els responsables de la Sareb, són els mateixos partits. Els tenen els telèfons particulars i els telèfons mòbils. Doncs que entrin en contacte, que cedeixin aquest solar d'ús amb una compra, podríem dir, econòmica a Mataró, que l'Ajuntament ha d'intervenir per fer habitatge de protecció, habitatge públic, podríem dir, per diferents grups de persones que puguin tenir aquesta necessitat i també salvar el projecte de Can Fogueroles, perquè a Can Marfà efectivament no hi caben. Jo vaig estar l'altre dia a la visita que es va organitzar allà, coneixia ja el projecte, però no amb tant de detall, i em va agradar moltíssim. Dóna feina a molta gent. No podem perdre un actiu com aquest a la ciutat. Va parlar amb els col·lectius que treballen des de Can Fogueroles? Sí, vaig poder parlar amb diferents col·lectius, ens van fer una visita guiada. És un projecte realment que moltes ciutats el tornarien a envejar, com hem parlat al principi de les caminades, doncs aquest també és un projecte que jo crec que dona treball probablement a centenars de persones. Què li van demanar? I en tot cas, li van demanar que intercedís, potser? No van demanar que intercedíssim. El que van fer és exposar el seu projecte i van fer-ho molt bé, ens van ensenyar. Hi havia molta activitat, tant a la part de coworking, que hi havia moltes persones treballant, com a la part del circ. Ho vam poder veure i ens ho van ensenyar i sí, ens van demanar que fóssim sensibles i que ajudéssim a trobar una solució per aquell espai, però no ens ho van demanar explícitament, sinó va ser que el coneguessin, en definitiva. I creiem que val la pena, però tan sols des del punt de vista econòmic també val la pena, perquè el preu és tan ajustat en referència al preu de subhasta, l'edificabilitat que té és alta, i això permetria que ni tan sols l'Ajuntament arribés a perdre diners ni a comprometre massa part del pressupost, perquè per pocs diners, relativament pocs diners per lo que és el pressupost de l'Ajuntament, sobretot amb inversions, es podria adquirir aquell solar. Ara això vostè ho explica, ho exposa aquí públicament, no?, a través dels micròfons d'aquest espai, d'aquest programa, però oficialment ho farà també conèixer aquesta posició, la seva, suposo que la d'Esquerra, al govern municipal, a través del ple o a través d'alguna petició, d'alguna manera? Bé, en el ple anterior vam demanar ja al govern, a través d'una pregunta, quina idea tenia el govern al respecte d'aquest espai. Bé, no en tenen cap, l'estan estudiant. La nostra posició és la que manifesto aquí, que pensem que l'Ajuntament no pot deixar passar una oportunitat com aquesta i evitar que un operador privat, que pot ser qualsevol fons d'inversió o gran constructora, es faci amb la propietat d'aquest solar a aquest preu, que està francament bé de preu, perquè té la problemàtica, podríem dir, de que totes aquestes activitats són allà. I això amb un privat el que fa és espantar-lo i, per tant, baixa el preu. Però l'administració no ha d'espantar-se perquè aquesta és una activitat que cal preservar. Totes les activitats que hi ha allà. Aleshores podem jugar amb fer habitatge, preservar l'activitat. Tenim la col·laboració de la gent que estan allà, que ells volen seguir en aquell espai,
però volen col·laborar també amb l'Ajuntament, amb la ciutat. Jo crec que tenim una oportunitat. Teníem un altre tema, un altre solar també de la discòrdia, que és el de Menéndez y Pelayo, però no tenim més temps per parlar-ne. Ja hi haurà ocasió perquè, bé, de moment s'habilita per fer un pàrquing per vehicles en superfície, però clar, queda obert, un cop descartada, sembla ser, per part del conseller Elena, la possibilitat de que hi hagi una segona comissaria dels Mossos a Mataró, queda pendent què s'hi hauria de fer allà. Però parlarem un altre dia. Molt bé. Moltes gràcies. Senyor Pim Camproví, moltes gràcies, com sempre, per venir al programa. L'esperem d'aquí unes setmanes. I ara el que fem és acomiadar el programa i els esperem demà, de nou, a l'entrevista de Mataró Ràdio. Adéu-siau, que passin molt bon dia.